cop les ciutats tenen més importància a la nostra societat. Mireu, és tan senzill com cada cop al nom ciutat li posem els adjectius, que si saludable, que si verda, que si accessible, molt, cada cop li demanem més. També és important perquè en el 2050 es diu que el 75% de les persones que vivim al món estarem tots vivint en ciutats. I també és molt important perquè sapigueu que les ciutats només ocupen el 3% de la superfície del globus terraqui, però som els que consumim el 60% d'energia, els que produïm el 60% de residus i el 60% de contaminació. El màster és un màster impartit a Tecnocampus i títol propi de la Universitat Pompeu Fabra. Es basa en tres eixos principals, que són els importants per a la gestió urbana: les persones, la governança i la tecnologia. El màster va adreçat a qualsevol persona graduada, sigui de l'àmbit tècnic o d'una enginyeria, de l'àmbit de l'arquitectura o bé d'un àmbit social. El màster culmina amb una estada a París d'experiències de gestió urbana sobre la mateixa ciutat de París, sobre aquest laboratori, i amb un treball fi de grau on l'estudiant posa en pràctica tots els coneixements adquirits en el màster.